Coneixeu en Ressi? En Ressi és un arbre petit que viu enmig del bosc amb els seus amics. Entre ells hi ha un picot amb qui estableix una relació especial. Al principi en Ressi està molt content jugant amb el picot, però de mica en mica aquella relació el fa patir i li deixa d'agradar. Però veureu que en Ressi és valent i és capaç de demanar ajuda als seus amics per recuperar l'alegria. A través de la guia didàctica que hi ha en el conte, els adults podrem ajudar els infants, a partir de 3 anys, a poder parlar dels límits, del respecte, de l'alegria, de la tristesa, de la confusió, de la ràbia, de la por, de les inseguretats, i ajudar així a desenvolupar unes bones competències emocionals. Desitjo que el disfruteu.